Abans de res, voldríem demanar disculpes als socis afectats per les incidències a la compra d'entrades i les molèsties ocasionades. Finalment, el club ha estat treballant per trobar una solució en aquestes incidències i respondre a la sol·licitud dels nostres socis de poder venir a l'estadi, i tothom, finalment, el dissabte podrà tenir la seva entrada per viure un dia històric. Per poder acollir a tots els socis que havien comprat la seva entrada i, degut als problemes informàtics, es havien quedat sense entrada, el club habilitarà una fila més de seients tant a Gol Nord com a Gol Sud, ampliant l'aforament de l'estadi a 11.810 seients. Som conscients que això no compensa el neguit sofert per aquests socis afectats, però podrem garantir que dissabte puguin entrar a l'estadi i animar el nostre equip en un dia tan important.